us donem la benvinguda a aquest vídeo on abordarem els aspectes tècnics dels auriculars aïllants. Veurem pas a pas com treure'n el màxim profit a l'aula. Aquests auriculars ofereixen aïllament del so ambiental i es recomanen per a persones amb hipersensibilitat al soroll. Són auriculars de diadema, amb coixinets de vellut i una sortida de mini jack, tot i que es lliuren amb un adaptador de mini jack a jack. Connecta els auriculars a l'entrada de l'ordinador o al dispositiu que emet el so. A continuació, col·loca't els auriculars i comprova que funcionin. Has de tenir en compte que aquests auriculars no disposen de regulador de volum. Per tant, caldrà regular-lo des del dispositiu que emeti el so. Abans d'acabar el vídeo, us recomanem algunes mesures per allargar la vida útil dels auriculars. Guardeu-los sempre en un lloc sec, protegits de la pols, o bé a la seva bossa original. Netegeu-los amb un drap i no els exposeu a la humitat. Si teniu cap dubte, podeu consultar el manual d'ús i la fitxa tècnica que acompanya el dispositiu. Esperem que aquest vídeo us hagi estat útil.